que després d'aquesta sentència és important també parlar de responsabilitats polítiques, no només judicials. Com deia, aquests greus casos de corrupció el que fan és posar l'ombra de la sospita i de la desconfiança de la ciutadania cap a les institucions, i això en democràcia sempre és dolent, governi qui governi, i per tant crec que tots hem de fer el màxim esforç per garantir que no hi haurà impunitat, perquè tots aquells que, més enllà de la responsabilitat judicial específica, tinguin o hagin tingut responsabilitats polítiques del nivell, i entre aquestes persones hi ha persones que avui segueixen en actiu en primera línia de la política, doncs especialment en aquests casos crec que és importantíssim que surtin a donar totes les explicacions fins a l'últim detall, que demanin disculpes a la ciutadania i, en tot cas, en els casos concrets que pugui ser pertinent, doncs que considerin també deixar potser la funció pública. La ciutadania ens exigeix no només que aquests fets tan greus no quedin impunes, sinó que, a més, ens assegurem, aquells que tenim responsabilitats a les institucions, de que es posen totes les mesures possibles sobre la taula perquè això no torni a succeir.